Sembla que l'Europa de la novena sinfonia, l'Europa dels drets socials, l'Europa de la solidaritat i la igualtat fa aigües. Sembla, doncs, que el pla A d'Europa està fallant. I per això cada cop hi ha més gent que comença a parlar del pla B. Avui, a la clau, també parlarem del pla B. Comença la clau. Avui a la clau analitzarem si és possible construir una Europa alternativa. Aquest cap de setmana, milers de persones s'han aplegat a Madrid per discutir un canvi en les polítiques de la Unió Europea, un denominat Pla B que acabi amb les polítiques d'austeritat i permeti democratitzar les institucions europees. El propòsit, arreplegar esforços de tota la ciutadania europea per redefinir les polítiques que necessitem a Europa. A la nostra entrevista tindrem a l'economista i membre de la plataforma de l'Auditoria Ciutadana del Deute, Sergi Cutillas. Amb ell parlarem de la capitulació grega davant les exigències de la Troika, d'una alternativa econòmica a Europa i, sobretot, de la necessitat de sortir de la deutecràcia. A la nostra taula de debat parlarem amb diferents activistes i representants polítics sobre les alternatives a les polítiques europees actuals. Després del fracàs a Grècia, quin és el camí que cal seguir per canviar Europa i acabar amb l'austeritat? Comença la clau. És un tema complex, però un tema del que no podrem escapar-nos de parlar. I per parlar haurem d'escoltar a gent que sí que porta temps parlant d'aquest tema. I per això avui tenim amb nosaltres a Sergi Cutillas, que és economista i membre de la plataforma d'auditoria ciutadana del Deute. Per començar, en un minut, què és la plataforma d'auditoria ciutadana del Deute? Doncs és una plataforma, diguem, un moviment social, un grup de persones que va sorgir del 15M, amb gent que venia de diferents trajectòries de lluites contra el deute, sobretot contra el deute extern dels països del sud, i que, vista la crisi generada diguem, a les nostres terres, a Europa, o sigui, també al nord, doncs es va posar a treballar també per evidenciar aquest problema i per advocar per fer auditories, per fer un procés en el que es posi llum i en el que es faci pedagogia sobre aquest tema perquè la població sàpiga com s'ha generat aquest deute. Val, perquè vosaltres parleu de deute il·legítim. I es posa sobre la taula que hauríem de pagar només el deute legítim. Vol dir que ara estem pagant un deute que no hauríem de pagar? Jo crec que hi ha poc dubte d'això. Hi ha poc dubte, però sobta, perquè dius, home, si no l'hem de pagar, per què l'estem pagant? Doncs perquè hi ha unes estructures de poder basades en l'explotació d'aquella classe diguem, menys poderosa, i el deute és un d'aquests mecanismes que fa que l'hegemonia dels que manen continuï vigent. No? Llavors, el deute d'alguna forma és una manera d'empobrir, és una manera de disciplinar a la població, mantenir-la en una situació d'escassetat, d'estrès, etc. I també té un d'alguna forma, no només un format de classe, sinó també un format, diguem, una lògica colonial de dominació entre nacions, d'acord? I imperial, podríem dir, si ens n'anem al marc ampli. Tu deies, fa uns dies publicaves un article al Diari Públic que parlaves de sonàmbuls del deute. Sí, eren en la lògica d'una campanya una mica diguem, pedagògica que té un toc, podríem dir, pop, en el que vam fer doncs, un tràiler d'una pel·lícula que es diu Sonambulism, és un tràiler d'una pel·lícula que està feta en anglès, i aquesta pel·lícula d'alguna forma el que fa és explicar la història de com hi ha una epidèmia global de sonambulisme en el que sembla que la gent es torna d'alguna forma sonàmbula i s'aixeca doncs, per pagar els seus deutes, per treballar, etc etc. El que volem és provocar una mica per fer-nos veure que hi ha una part en la que integrem tot això que ens oprimeix i ho acceptem. Com a normalitat.
si ho legitimem d'alguna forma. És igual que les lleis que són injustes. Si, les, diem, si no les desobeïm o no d'alguna forma no agafem consciència que aquelles lleis són lleis d'algú altre que ens les està utilitzant per oprimir-nos, doncs al final pot ser que acabem d'alguna forma validant aquells que ens oprimeixin. La idea és despertar el sonàmbul i... Com ho podem trobar, el vídeo aquest, d'algú que ens estigui mirant després del programa, que no pari de mirar el programa, però quan acabi... A la pàgina de l'Observatori del Deute en la Globalització. I com és la pàgina? Es diu odg.cat. Molt bé. Hem vist el que ha passat a Grècia, no? És a dir, es proposa primer una auditoria i això obre el debat de què s'ha de pagar i què no. S'ha vist els límits que té. Malgrat això, es pot continuar pensant en exercir aquest despertar? Jo crec que sí, que encara amb més força, perquè precisament el problema que hi ha hagut a Grècia és que s'ha assumit el discurs de no hi ha alternativa, quan en realitat hi havia aquesta auditoria que diguem, posava sobre la taula com s'havia originat el deute, posava sobre la taula totes les violacions de la legislació nacional grega, dels drets humans, dels tractats internacionals, tot tipus de casos de corrupció, males pràctiques, etcètera, etcètera, que havien generat una bombolla de deute que no tenia per què pagar la població grega. El govern grec no va optar per fer aquest impagament i per exercir la seva sobirania i va arribar a aquest punt de portar el referèndum del 5 de juliol l'acceptació o no d'aquestes mesures i la població va dir clarament que no volia el nou programa d'austeritat i tot i això... Per què ho fan? Per què Tsipras? Doncs sé que perquè... és molt complex, però... No, senzillament, per resumir-ho molt, és perquè mai va plantejar l'opció d'aquest pla B. És una manera de resumir-ho, però quan un va a una negociació amb un enemic, i hem de tenir en compte que és un enemic, que no és una contrapart flexible, sinó és algú que si pot esclafar-te, t'esclafarà, i tu vas sense un pla alternatiu, vas a negociar i no tens sortida, i a més vas amb una relació de forces inferior, doncs està clar que t'esclafaran. És així, i més quan la supervivència de l'euro sota la lògica mercantilista de domini d'Alemanya depèn d'aquest exercici de disciplina. No podia deixar-se que Grècia tingués més flexibilitat fiscal o una reducció de deute si no es volia que Portugal o Itàlia o l'estat espanyol demanessin el següent el dia següent. Perquè sempre se diu bueno, que Grècia és petit, però si això mateix que ha fet Grècia ho fes un altre país, com per exemple Espanya, sempre es posa aquesta qüestió sobre la taula que Espanya... Els grecs deien el mateix quan el 2013 es va fer caure el sistema bancari xipriota i es va fer un control de capitals, es va enfonsar l'economia de Xipre i els grecs, quan Tsipras va arribar al govern, dic els grecs, em refereixo al govern de Tsipras, deia no s'atreviran, no voldran jugar-se-la que es trenqui l'euro. Jo no tiraria per aquí, menys quan estem veient com part de l'elit alemanya està ja demanant la sortida de l'euro. Estan mirant de com estructurar d'alguna forma l'euro del nord. Aquest és un dels escenaris. Estem veient també com l'elit anglesa està proposant fortament, per exemple, l'alcalde de Londres, sortir de la Unió Europea. Comptar amb què l'elit europea és uniforme i no hi ha part d'aquesta elit que vulgui sortir de l'euro és un error polític molt, molt important. Llavors, plantejar que un pot arribar, per exemple, a governar a l'estat espanyol i que anirà amb la mateixa estratègia a demanar flexibilitat, que li deixin fer una mica més de despesa i una mica més de dèficit, veient el que ha passat a Grècia, em sembla ingenu d'haver fet una mala anàlisi política. Quin podria ser? Que, de totes maneres, potser no ens hem de preguntar gaire, perquè les últimes notícies que arriben de Madrid
sembla que no hi ha... Que segurament no serà d'esquerres el govern. Però bueno, no, el que hem, què podria fer si aquest camí no és el bo? Jo crec que hem de ser clars, o sigui, i no defugir aquests debats que són tan difícils i que fan por, diguem-ho així de clar. Llavors, s'ha de tenir clar que dins de la Unió Europea i encara més dins l'Eurozona no hi ha lloc a fer polítiques progressistes sense desobeir els tractats. D'acord? I això significa, quan un desobeeix els tractats, que s'exercirà aquesta extorsió i aquest xantatge i aquesta violació de la sobirania, com s'ha exercit ja a casa nostra, però també s'ha exercit a Grècia de forma més flagrant. Això vol dir que el Banc Central Europeu té l'aixeta, i el Banc Central Europeu, quan un comença a no ja desobeir, sinó a dir que desobeirà, ja comença a tancar l'aixeta i pot fer caure un sistema bancari, provocar fugues de capitals, disparar la prima de risc, etc. Llavors l'estratègia és fer això i explicar-li a la població a què ens enfrontem? És inevitable aquest moment de col·lapse? El que podem fer són dues coses. Votar, per exemple, per al Pedro Sánchez i que sigui el PSOE el que porti polítiques neoliberals des de, d'alguna forma, una posició més suau, entre cometes, no la del PP, o, diem, disposar-nos realment a desafiar aquests poders que ens tenen en una gàbia antidemocràtica i plantejar què volem fer polítiques d'esquerra. I això passa per passar per un coll d'ampolla, que és un coll d'ampolla que pot semblar terrible. Pot semblar terrible perquè significa desafiar doncs, els tractats, desafiar fins i tot la possibilitat de sortir de l'euro, plantejar aquest impagament del deute, i això significa que necessites una força política i necessites un programa polític molt ben definit, molt, molt ben definit. Que sigui clar al voltant del que... I una base social disposada òbviament a aguantar o a enfrontar-se. I s'ha de treballar per explicar a la població que aquest és l'únic camí democràtic. I com veus a l'esquerra espanyola de cara a fer això? Doncs no està en el debat, crec, en aquests moments. Mm-hmm. Jo crec que això no està en el debat i que almenys és necessari. Com a mínim és necessari que això es contempli. Entenc que en aquests moments hi ha una posició, podríem dir, conservadora, fins i tot de les classes treballadores, perquè el que té una mica d'estalvis li parlen de sortir de l'euro i no li han explicat res, no li han explicat que la gran recessió no s'ha acabat, que hi ha un risc de crisis polítiques i de crisis financeres que començarà, diguem, a fer-se més greu en aquest any 2016, que, per exemple, en els entorns de l'elit financera ja s'està parlant de polítiques heterodoxes perquè les polítiques dels bancs centrals s'han esgotat, els tipus d'interès baixos, el quantitative easing, que és, diguem, la injecció monetària, també ha esgotat el seu resultat, estan parlant de fer tipus d'interès negatius, estan parlant fins i tot de donar-nos xecs electrònics a les persones perquè gastem, perquè no saben com reactivar l'economia, perquè la bombolla de crèdit a Xina ha esgotat el seu creixement, perquè diem, tenim una crisi geopolítica al Mitjà Orient, els BRICS, que són els països que en desenvolupament ja no tiren, tenim una crisi que estructural ens fa por, molt forta. Ens fa por aquesta situació de fer front al debat, però potser ens hauria de fer més por tot el que ve. No? No és triar entre dolent i bo, és intentar entendre què està passant al món, no només reduir-ho a un tema de política domèstica. Quan ens limitem a plantejar les coses entre, per exemple, Podemos o el PP o etc., podem acabar creient que doncs, si moc una mica, faig una mica més de dèficit o pujo una mica els impostos, etc., potser aconsegueixo una mica més de creixement i això genera... Estem parlant de marges molt petits. Primer, els canvis estructurals sense desobeir els tractats que hauria de fer un partit d'esquerres a l'estat espanyol serien suficients com perquè hi haguessin fugues de capitals, perquè hi hagués una crisi política forta i, per tant, també s'haurien d'implementar mesures fortes de control de capitals, de nacionalització, per exemple, de bancs, que si un vol continuar fent polítiques d'esquerra se les ha de plantejar. Ja estic dient sense
desafiar aquests tractats, perquè diem, a la que un, per exemple, pugés els impostos de forma, diem, significativa per recaptar i igualar-se a la mitja europea de recaptació, tindríem segurament fugues de capitals. Les grans empreses que estan a l'estat espanyol dirien, ostres, doncs me'n vaig a Luxemburg o poso la seu a Holanda on no pago impostos. Com evitem això si no fem, per exemple, si no desafiem o no contradim la lliure circulació de capitals amb mesures unilaterals? Això és un debat que jo entenc que d'alguna forma és incòmode perquè hi ha com una ideologia europeista, perquè part de l'esquerra ha assumit un discurs en què sembla que la Unió Europea és quelcom progressista, però potser hem de començar a dir les coses pel seu nom. Penso jo que amb totes les evidències que estem tenint, veient la crisi dels refugiats, diem com està maltractant les institucions europees a la població europea, els migrants, etcètera, etcètera. Ara que deies la lliure circulació dels capitals, sí que estem veient que unilateralment es trenca la lliure circulació de les persones, no? I segurament ara parlarem també de tot això. Te quedes al debat? I tant. Molt bé, doncs d'aquí us deixo amb les claus del debat. El juliol de 2015, el govern de Syriza va rendir-se davant les exigències de la Troika. Ni el referèndum del poble grec, que va dir no a l'austeritat europea, va resistir al tercer rescat del país alè. Però el fracàs de Grècia a un desafiament a les directrius europees no ha minvat l'esforç col·lectiu per construir una Europa alternativa. Aquest cap de setmana, Madrid ha acollit una sèrie de jornades encaminades a buscar un pla B per a Europa, una trobada internacional que ha comptat amb la participació de diferents forces ciutadanes, socials i polítiques d'arreu del continent que des de l'any 2009 demanen un canvi a Europa. L'objectiu? Aplegar esforços per acabar amb l'austeritat i democratitzar les institucions europees. La iniciativa ja ha assumit un gran acord. El proper 28 de maig hi haurà una gran mobilització per demanar la transformació de la Unió Europea. Queden, per tant, 3 mesos per articular un gran moviment europeu que lluiti contra l'austeritat. Moltes són les propostes que posa el Plan B sobre la taula. Una política fiscal justa, la revisió del deute, el tancament de paradisos fiscals, la nacionalització de serveis públics, un nou model productiu basat en les renovables, entre altres mesures. L'urgència d'aquesta alternativa europea també busca respondre a l'actual crisi de refugiats d'una manera molt més solidària i acabant amb l'Europa fortalesa. És possible canviar l'actual model europeu? Com es poden democratitzar les institucions europees? Cal iniciar un procés constituent a Europa? Tot això i més ho debatrem avui a La Clau. Bé, en Sergi, que ens acompanya, s'ha quedat a la taula de debat, ens ha deixat el panorama ben orientat. Per continuar aprofundint, tinc a la meva esquerra a Marta Ribas, que és portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds. Bona nit. Què tal? Bona nit. Tenim també a la Yolanda Fresnillo, que és activista també de la Plataforma d'Auditoria Ciutadana del Deute, entre d'altres coses. Bona nit. Molt bona nit. I a la meva extrema esquerra tinc a Josep Maria Ententas, que és sociòleg i professor de la Universitat Autònoma. Bona nit. Què tal? Bona nit. Bé, us proposo, abans de reprendre el que ens estava dient Sergi, com hem arribat aquí? Què ha passat amb el somni europeu? Podem dir que s'ha acabat? Potser podem dir que s'ha desvirtuat, no? O que no era el nostre somni. Que mai ho ha estat. No era el meu, no? Jo, analitzant com comença aquest somni europeu, com comença aquesta construcció europea, com s'estableixen aquestes institucions, com es construeixen, com es blinden aquestes institucions davant de la ciutadania, com es construeix el Banc Central Europeu, de sortida ja, aquest no és el meu somni. El meu somni és un altre. I aleshores ens han venut que aquest era el nostre somni i ens hem adonat que potser el nostre somni és un altre, és una altra Europa. No, potser ens estem adonant més gent... I no ens hem adonat ara, nosaltres, i a més els companys de la taula, ara des de fa dir molts anys ens manifestant i ens manifestem i estem denunciant que aquesta no és la nostra Europa, que aquesta Europa del capital i la guerra, que ja dèiem en el 2002, no és l'Europa que nosaltres volem. És que ara, claro, molta gent comença a patir en carn pròpia que el projecte pues, té problemes, però vosaltres ara podíeu dir, ei, que nosaltres, jo ho vaig avisar, no? Tu
Vull dir... sí, a veure, jo crec que hi ha hagut sempre bastants moviments socials que han tingut una visió crítica amb el model de la Unió Europea, que a més ha tingut diverses fases, i en partit com ara, des del seu rellançament a partir de l'acte únic de l'any 86, i amb el lliurament neoliberal en Maastricht, doncs hi ha tota una tradició de moviments crítics. El que passa que, segons el que ha passat, és que els països del sud de la Mediterrània, el que s'ha acabat és la il·lusió sobre Europa. És a dir, jo crec que en la construcció europea, en els països del sud de la Mediterrània, tenia una gran audiència popular. Cal recordar que la Constitució Europea de l'any 2005, el primer país on hi ha el referèndum, és l'estat espanyol, i no és casual, perquè se sabia que en els països del sud molta gent ha associat sempre Europa a modernitat, progrés, etc. Mentre que els països del centre i del nord d'Europa fa més temps que hi ha més desgast. O sigui, amb els països escandinaus, gran part de l'oposició que hi ha hagut en contra del model de la Unió Europea és que perquè per molta gent ho associava una pèrdua de drets socials, com un anivellament cap a baix. En canvi, els països mediterranis, i en particular Portugal, l'estat espanyol i Grècia, per la tradició històrica de les dictadures, per molta gent s'havia venut el discurs de no, l'Europa és el sinònim de que ja hem normalitzat la vida democràtica del país, etc. Clar, aquest discurs s'ensorra amb aquests últims 5 anys, amb les polítiques d'austeritat i la troika. Allò segurament aquí hi ha una comprensió més clara ara a nivell del gran públic de la lògica que hi ha al darrere del projecte de la Unió Europea, que fins ara estava com més camuflat per una cortina de fum ideològica que funcionava en certa manera amb molta gent. I el projecte del Felipe González de la modernització, per dir-ho així, en la seva pedra angular era aquesta, no? És a dir, entrem a l'OTAN i entrem a la Unió Europea com si fos tot més o menys el mateix, no? Jo no abandonaria per això el somni. Si hem estat capaços de fer polítiques de canvi amb les polítiques locals i municipals, i hi ha ciutats pel canvi, no? Actualment una xarxa de ciutats importants, si estem aconseguint que guanyin eleccions a Catalunya una força que planteja fer les coses realment diferents, no? I unes propostes de resposta a les necessitats de la ciutadania i de trencar amb el bipartidisme, de trencar amb certs establishments que existien, però fer-ho en positiu i en propostes de somni, no perdem de vista que Europa també forma part d'aquest somni i que també l'hem de lluitar, aquest somni, que també podem intentar lluitar el canvi en el somni, el canvi a Europa, i que aquest canvi a Europa probablement només sorgirà si ens unim els que volem una altra Europa que torna a ser els països del sud d'Europa, a partir de plantejar tots aquests canvis que estem planificant, i molt bé, des de la peu del carrer, des del municipalisme, entenent que tot també ha de tenir una perspectiva europea i internacional, i que per tenir canvis a nivell internacional ens cal també una potència a Europa per plantejar una multilateralitat molt diferent en el món, en com es tracten també el deute, no? També les responsabilitats del món occidental respecte al que està passant a molts altres països, també el sistema econòmic en global, que no el podem estar plantejant des d'una ciutat ni des d'una comunitat autònoma o estat, o l'hem d'estar plantejant des d'un espai molt més global. Per què no somiar un altre cop amb una Europa que ens permeti fer aquestes coses? Que no és l'actual, és cert, no és la Unió Europea actual, però crec que les forces de les esquerres, si tenim alguna responsabilitat, és també en donar aquesta dimensió europea i internacional a les forces de canvi que estem articulant a partir dels moviments socials, de les reivindicacions que venen d'anys i anys, de forces polítiques que ja hi érem i de reflexions diverses que s'han fet i que crec que arriben a punts de coincidència importants i que ens han de permetre plantejar. En Sergi ens pintava un panorama. Sí. Clar, estem tots molt... El fet és que, diem, en cap moment la meva posició és nacionalista, autàrquica, d'alguna forma. S'ha d'aclarir que jo crec que les esquerres han de ser internacionalistes i no imperialistes, i la Unió Europea em sembla un projecte imperialista. Per tant, quan diem som internacionalistes, és tots els pobles són iguals. No la Unió Europea, d'alguna forma, és un bloc, una potència colonial, doncs, que fa estralls al nord de l'Àfrica, Llatinoamèrica, etc., amb, d'alguna forma, una relació de poder amb l'imperi anglosaxó, amb els Estats Units. Això, primer de tot. Una altra Unió Europea la podem somiar? Jo diria una altra Europa. Perquè si identifiquem la Unió Europea amb les institucions que en aquests moments tenen
tenen el poder i els tractats, les institucions al final són tractats, són organismes, etc. Aquest... Sobirania cedida és un federalisme, és no només, una voluntat de coordinar polítiques. Això ho podem fer d'una forma projecte, absolutament democratitzada. El projecte federal de la Unió Europea no, sorgeix, no és el que volem, el que està sorgeix de, els primers ideòlegs, per exemple, el primer text acadèmic important que s'escriu sobre això el fa Friedrich Hayek entre el 37 i el 39, que comença a tractar aquest tema i diu que seria convenient tenir una Unió Europea federal o uns Estats Units d'Europa com a poder negatiu contra el poder d'intervenció pública dels Estats-nació. O sigui, el projecte que després, diem, d'alguna forma assumeixen com a seu altres progressistes, eurocomunistes, etc., és un projecte ideat pel capital, diem que Hayek després inspira Hoffman i Hoffman després contribueix amb Monet a escriure la declaració Schuman, etc. La idea és crear un gran mercat únic i aliança entre les grans burgesies francesa i alemanya principalment, i la britànica i la italiana també, per d'alguna forma trobar aquelles economies d'escala que els permetin lluitar contra l'amenaça, diguem, del capital en la postguerra mundial, del capital estatunidenc, perquè tenen por de, doncs que, diem, a través del pla Marshall, etcètera, etcètera, el capital estatunidenc prengui protagonisme o acabi dominant el mercat europeu. I ho aconsegueixen. En l'actualitat, el capital del, diem, de, europeu, o sigui, de les empreses europees, està en un 80% en mans de capitals, de propietaris sí, europeus. Sí. Això s'ha aconseguit. I des de l'opacitat, el desmuntatge de les institucions estatals que clar, permeten llavors, fer polítiques públiques. Vull dir, hem de llegir aquesta dinàmica. Totes les institucions que s'estan creant és per continuar ampliant el TTIP seria un pas més. El TTIP és un altre tipus. El que passa és que el TTIP tots tenim clar què és això. Perquè des de les esquerres dir que el TTIP és un projecte progressista sembla una bogeria. Home, però... el PSOE deixa anar. Clar, però... Ah, vale, perdó. Sí, però per mi, de la manera que ho veig jo i que m'he dedicat, diguem, a estudiar la Unió Europea des de fa anys i que, diguem, he llegit aquests textos d'on ve l'origen, etc., dir que la Unió Europea és un projecte progressista em sembla, doncs, una contradicció, un error molt gran. Llavors... Perdona, però dir que podem dur a terme polítiques progressistes i de canvi real en el món sense fer un projecte europeu? Però és que no estem dient això. Vale, és que jo no he dit que... Dic, podem somiar una Europa diferent? Podem somiar una Unió Europea diferent? Però no aquesta Europa diferent es pot construir... sense fer polítiques europees? El tema és, aquesta nova Europa es pot construir sobre les bases de l'estructura de la Unió Europea? Nosaltres creiem que no. Nosaltres creiem que és una qüestió d'estratègia. Nosaltres creiem que només trencant amb l'estructura... No, no amb les tractats, amb l'estructura... I el Banc Central Europeu... Amb el Banc Central Europeu... És un organisme, és una institució... Amb la pròpia Comissió Europea, amb totes les estructures que conformen l'entramat de la Unió Europea, es pot construir una altra Europa. I crec que és enganyar-nos i enganyar a la gent, dir que democratitzar les institucions de la Unió Europea i democratitzar l'espai institucional que ja està en marxa ens portarà a construir una altra Europa. Crec que això és enganyar la gent i autoenganyar-nos a nosaltres. Jo em sembla que l'element important és no confondre Europa amb la Unió Europea. Jo crec que són, diríem, com les bases. No? Jo em sembla que quan parlem de la Unió Europea podem tenir com tres posicions. Una és la lògica d'intentem jugar el joc de la Unió Europea per intentar canviar, etc. Jo crec que el balanç és molt difícil, si hi ha costa fins i tot, perquè si en el cas de l'estat espanyol, qualsevol discussió de com reformar l'estat espanyol pràcticament és impossible, quan estem parlant d'una estructura que no té ni els mecanismes de control democràtic més elementals encara més, per tant aquesta és una primera posició. Una segona seria la idea hem de trencar amb la Unió Europea però des d'unes bases de replegament dins de l'estat-nació i per tant d'alguna forma és marxem i cadascú cara seva fa la guerra pel seu compte. Jo crec que això és una postura que tampoc du enlloc i diríem si en algun moment de la història ha estat necessari la idea de que els canvis han de venir a nivell general és ara, llavors jo crec que hi ha una tercera posició que és per dir que cal una ruptura amb la lògica de la Unió Europea sobre bases, diríem, internacionalistes. A mi em sembla que és la posició estratègica més coherent, és a dir, el que veiem és que estat per estat, Grècia, estat espanyol, Portugal, cadascú fent la guerra però en la seva banda els límits són els que són i com més petit i més perifèric és l'estat encara més i per tant cal plantejar
que tot i que l'arena immediata de lluita que té qualsevol moviment popular és el seu estat o la seva nació o les dues coses a la vegada en funció de si coincideixen o no, si això és l'element immediat, l'element clau és, diríem, l'aliança internacional dels pobles intentant multiplicar els fronts. És a dir, Grècia sola té una capacitat de resistència limitada. Grècia, Portugal i l'estat espanyol, els tres en tenen més. No? Tu ara deies, tenim una via, tenim l'altra, t'ha quedat així una mica com la tercera via. Mm. Això de lo que parles és el plan B d'en Varoufakis? Bueno, jo crec que el pla B del Varoufakis i la gent que hi ha el pla B, jo crec que segurament es mouria, diríem, entre una posició de reforma dràstica de la Unió Europea i de ruptura amb l'actual marc europeu. Jo crec que el punt, diríem, de connexió de tota la gent que estava reunida a Madrid amb el plan B, jo crec que serien dos. Un és la idea que en la guerra cadascú pel seu compte no funciona, que calen aliances internacionals, i l'altre dir que calen moviments de canvi que no facin el que ha fet el Cipres, que és al final dir no puc fer res més i claudico. Ara, clar, dins això, llavors hi ha una gran pluralitat de posicions. No? Doncs jo crec que a mi em semblen que són iniciatives com el pla B, em semblen interessants, perquè ara mateix que cal és agrupar forces sobre bases polítiques molt àmplies, perquè al final el que es tracta és d'intentar crear aliances molt diverses perquè per fer front a les polítiques de la troika no cal estar d'acord amb tot. A vegades quan hi ha moviments que són molt diversos el problema és que és tan divers que tampoc pots avançar, però si aconsegueixes que dins una gran diversitat de posicions tenir unes línies clares d'actuació, per exemple el debat sobre l'euro o debat sobre aquests d'aquest estil, cal fer-los, però no és necessari estar d'acord amb tot això per poder fer junts un moviment de resistència. Sí que hi ha unes bases mínimes, és que país per país no fem res i que si algun dia aconseguim un moviment de canvi a Catalunya o a l'estat espanyol no farem el mateix que Grècia. Si això ho tenim clar, llavors tot l'altre jo crec que es pot estar discutint i podem construir amplis moviments plurals que avancin. Fa uns anys, quan hi havia l'època del moviment antiglobalització, eren moviments molt diversos, però déu-n'hi-do les coses que van poder fer i els moviments que van poder generar. Per tant, si sabem manejar aquesta diversitat amb una coherència d'objectius, jo crec que coses com el pla B són passes endavant molt importants i que permeten que debats com aquests que tenim avui es puguin fer al mateix temps que hi ha plans, diríem, de lluita concrets. No? De fet, la part interessant del pla B és que des dels moviments antiglobalització fins ara hi ha hagut un cert replegament nacional o cap a casa, no?, de molts d'aquests moviments i que ha fet que no estiguem fent aquest enxarxament internacional de propostes, de debat, de com fer també les pròpies propostes i que des d'una diversitat, evidentment. Bé, la part més interessant, crec, del Pla B és que comença a plantejar des de moviments socials fins a organitzacions polítiques, passant per una gran diversitat, que cal que ho plantegem plegats i que hi ha molts dels elements que tots ens hi confrontem, que ho hem de fer d'una forma unitària i que, més enllà de les diferències, evidentment hi ha molts elements de coincidència i que no podem plantejar una altra Europa ni un altre món sense tornar a obrir-nos cap a fora i tornar a fer aquestes reflexions conjuntament a nivell, com a mínim a nivell europeu de moment, i anar ampliant. Crec que això ha estat realment positiu i que dona joc, no? I que ara al maig hi hagi una jornada de mobilització, doncs pot seguir donant encara una mica més de joc i que bé, hi ha iniciatives diverses que s'han d'anar sumant, que fins ara han estat petidones i que segurament partir del pla B pot anar engrandint. Jo he dit, quan he dit el pla B d'en Varoufakis, la Yolanda ha posat cara de no, què dius? Digue-ho. A veure. Aviam, en els mitjans, hòstia, pla B ha vingut en Varoufakis. La proposta no és només en Varoufakis, en Varoufakis, en Melenchon, de la Zoe, d'altra gent, és a dir, d'un grup de gent que des d'una certa elit política decideix fer aquesta crida i hi ha certs moviments. Varoufakis, Melenchon... Bueno, certa gent del voltant de Podemos... No, de fet, els moviments socials som d'alguna manera cridats a participar d'això. Això no sorgeix dels moviments socials europeus. Ni d'en Varoufakis. Sorgeix d'una sèrie de gens, entre els quals hi ha en Varoufakis, que diuen, ei, convoquem això i a veure què surt. No? Jo crec que el que ha passat aquest cap de setmana a Madrid és que se li ha donat una mica la volta. És a dir, que aquesta gent ha perdut una mica les regnes d'aquest moviment, que gent de moviments socials han dit, si això està dirigit des de dalt, no anirà enlloc. I d'alguna manera fins i tot s'ha radicalitzat el discurs del que venia, és a dir, no té massa a veure el discurs, i la gent que va estar a la conferència de París, que la primera conferència de Pla B es va fer a París fa unes setmanes, i en aquesta conferència ha dit clarament hi ha una radicalització del discurs respecte a les opcions que plantejava el Josep Maria, és a dir, en un primer moment
aquest pla B sembla que es planteja més aviat com l'opció A, l'opció de anem a democratitzar, anem a reformar la Unió Europea. I ara mateix seria la posició de Varoufakis, per exemple? Jo la llegeixo bastant així. Perquè clar, ens presenten Varoufakis com el més díscol i revolucionari. Anem a construir una alternativa per entrar a les institucions europees i reformar-les des de dins. I en canvi, al llarg d'aquests mesos i especialment d'aquest cap de setmana, se li dona una mica de volta, com a mínim a nivell del discurs que s'ha sentit en les conferències, del discurs que s'ha sentit en els tallers, del discurs que hi ha plasmat en les conclusions dels diferents eixos i fins i tot del discurs final que se li ha corregit a aquest grup, diguem, promotor. I què diuen aquests? I on, per exemple, s'està parlant d'impagament del deute, quan des d'aquest grup més d'elit política de certes persones, o el mateix Varoufakis, mai s'havia plantejat la possibilitat de no pagar el deute, no? I ara estem dient, no, els moviments socials creiem que s'ha de trencar amb aquestes estructures de dominació i una d'aquestes estructures és trencar el deute, trencar amb el deute. En Varoufakis podríem dir que té una posició conservadora. Però conservadora en comparació amb què? O sigui, en aquestes dues ànimes... En comparació amb els moviments socials. El pla B, de fet, en Varoufakis... Però en comparació de Tsipras o en comparació de... No, a veure, s'ha d'entendre que el que va passar a Grècia... en Tsipras, diem, el tracta, entre cometes, amb Varoufakis, perquè l'utilitza com a ministre de Finances estrella, el llança als lleons, l'envia a l'Eurogrup, etc., i en cert moment l'aparta, li dona, diem, tot i ser i ministre de Finances, li dona el poder a altres figures dins el seu entorn. Això, que la figura de Varoufakis és com el revolucionari, i ara vosaltres això, esteu dient això que... Això és una dicotomia generada en l'escenari últim en el que en Tsipras queda com el dolent i en Varoufakis, des del meu punt de vista, salva el seu prestigi sent cessat en aquell moment i dient doncs jo no estava a favor d'això, però si un li pregunta en Varoufakis què hagués fet ell, diu jo no hagués acceptat el programa de rescat, però tampoc hagués sortit de l'euro, cosa que és fora de la realitat. O sigui, qualsevol plantejament en aquell moment després del referèndum de no acceptar el programa de rescat duríssim, duríssim, que ha acceptat el govern en Tsipras, suposava preparar-se per una expulsió de l'euro ipso facto. Llavors, ell ho sap, això. Ell ho sap, llavors està... en una posició d'ambigüitat, igual que quan diu democratitzem les institucions europees. Jo compraria potser el discurs, però les coses han de seguir uns passos. Quan un vol arribar a un objectiu, hi ha passos lògics, hi ha una cronologia d'esdeveniments i de fites que un ha d'anar a aconseguir. Per fer un gol, un ha de portar la pilota doncs, de la defensa al mig del camp, portar-la al davant i després poder xutar i fer el gol. Doncs amb aquest pla, per exemple, de democratització de la Unió Europea o de, per exemple, realitzar polítiques d'esquerres dins la Unió Europea, hi ha aquesta lògica en la que un ha de dir d'acord, vaig a fer polítiques econòmiques d'esquerres, que és l'única manera en la que es poden fer polítiques d'esquerres, polítiques doncs en aquest moment de crisi que siguin contracícliques, que vol dir desobeir la restricció del dèficit. Això suposa que et tanquen l'aixeta. Si et tanquen l'aixeta et provoquen una fuga de capitals. Si et provoquen una fuga de capitals pot caure el sistema bancari i que l'economia, el sistema econòmic, el sistema financer del país s'enfonsi. D'acord? I que hi hagi doncs, una destrossa econòmica financera. Si un no està disposat a defensar-se contra aquesta extorsió, com deia, deixem que governi el PSC o el PSOE, etc. Però si el que volem és realment sortir d'aquesta lògica, s'ha de plantejar, doncs, si ens ataquen, hem de defensar-nos. Però qui és capaç de generar la força necessària? Perquè, clar, pot sortir... L'esquerra ha de liderar aquest procés, no val... Però això s'ha de construir. Avui sí, algú es presenta en unes eleccions dient això... Òbviament, Albano, estic completament d'acord, però des d'una lògica de quedar-nos amb el que hi ha ara i de no voler liderar una nova narrativa i el futur, doncs l'esquerra que vulgui canviar. S'ha de reconstruir. Jo crec que el tema de Grècia al final que també mostra és que
la il·lusió d'un canvi fàcil, indolor i senzill no hi és. És a dir, no, que una mica tothom ha pogut creure en la idea que les coses poden canviar, és molt positiu, i front a la desesperança, de cop emergeix la idea que és possible canviar les coses, però sempre una mica amb un subconscient que canviar les coses en realitat tampoc costa gaire, no costa gaire sacrificis. Clar, el problema és que no, això no és així. És a dir, un govern que vulgui enfrontar-se a les polítiques de la troica ha d'estar assumit a preparar-se per tot el que el Sergi estava explicant. Llavors, arriba un punt que pots trobar en un escenari que és de caixa o faixa, no? És a dir, sobretot en un context com el cas d'Europa, qualsevol govern que ha hagut canviar les coses a qualsevol país del món ha tendit a trobar-se amb aquestes dinàmiques. Però si mirem els casos d'Amèrica Llatina, per exemple, entre els recursos naturals, una època de creixement econòmic, moneda pròpia, etc., pots trobar situacions una mica més incertes, que també es van clarificant al final i també ho estem veient ara. Però clar, amb el cas d'Europa, amb el teu país amb crisi econòmica, amb dèficit, sense moneda, etc., el marge de maniobra és molt petit. És a dir, el Tsipras segurament no voldria fer el que està fent. Però com que l'alternativa això era preparar-se per una ruptura, diríem que implica assumir uns riscos que no vol assumir, es troba amb aquesta posició que no té, que al final és una cosa o una altra. Per tant, jo crec que també, quan avui en dia estem construint alternatives, que el que estem fent jo crec que és el correcte, que és dir, hi ha possibilitats de canvi, hi pot haver una majoria de canvi. És important, també al mateix temps que es ven aquesta il·lusió, s'ha d'estar preparant de que aquest canvi que és necessari, després també té alguns costos i no n'hi ha prou només en votar i ara guanya. Perquè aquests que han guanyat, si tu els votes, si després es queden sols i no hi ha ningú al carrer, no podran fer res. Per tant, jo crec que això ens planteja un element que qualsevol govern de canvi també s'ha de plantejar la qüestió de com mantenir la societat, diríem, mobilitzada. Crec que era un dels elements que llançava l'Alberto Garzón en els debats, no? El pla B, de dir, no oblidem que qualsevol lideratge des de l'esquerra d'un planteig de canvi real ha d'anar acompanyat d'un planteig de cultura, d'una hegemonia, d'un canvi d'hegemonia d'idees, que això no són dos dies, evidentment, però tampoc té per què ser molt de temps, però lluitem perquè sigui el mínim possible, però que tinguem clar que si no, que és tot un trajecte, que venim des de la porteria contrària i que tot aquest trajecte l'hem d'anar fent, doncs, molta gent, com més gent possible, amb la reconstrucció de les esquerres, amb la reconstrucció dels espais de les esquerres, conjuntament amb els moviments socials, i que hem d'entendre que hem d'anar fent un procés, que s'ha d'anar no només guanyant, que sí, guanyant eleccions, perquè si no es guanyen eleccions de governs estatals no canviarà res a Europa ni al món, tampoc, però que evidentment no només es tracta de guanyar eleccions, es tracta de guanyar hegemonies culturals i de que després la ciutadania entengui que per dur a terme aquells canvis que tu has plantejat hi ha riscos possibles i... Però la pregunta és, tinc una pregunta quasi personal. Sí, estem dient la reconstrucció de les esquerres, tu estàs dibuixant, diguéssim, un camí cap a aconseguir això, però el camí que estan dibuixant les esquerres és cap aquí? O sigui, estem en una fase... Per ser clar, Podemos està en el camí de crear això? Jo crec que per poder estar en el camí hauria de tenir un punt important més de valentia. De valentia cap a admetre que hi ha una sèrie de polítiques que s'hauran de tirar endavant sí o sí si es vol anar cap a aquell horitzó. Primer, valentia per plantejar l'horitzó i per dir no, i no enganyar la gent. Clar, però, jo vull anar cap a aquest horitzó. Però si en la general es presenta... I després poder anar adoptant una sèrie de polítiques que potser sí, potser espantaran la gent, potser espantaran els votants, potser espantaran el poder, però si quan estem allà no tenim la valentia de dur-les a terme i de mostrar que són possibles, que sí se puede, sí, difícilment podrem anar avançant. Respecte a això diria doncs que pot, per exemple, el que avui sembla una bogeria, en 3 anys pot semblar, pot proporcionar-te una majoria absoluta. I aquesta bogeria d'avui pot ser que sigui el que t'ha servit per preparar a la població quan guanyis aquelles eleccions del futur. I s'ha de llegir la tendència. Però de tots els que ens has dit, aquest punt positiu... Sí, i em refereixo... I això s'ha vist a Grècia, per exemple, i s'ha vist a Llatinoamèrica. El que no podem és anar, d'alguna forma, darrere la tendència. La tendència hi és, com a polítics professionals, economistes professionals, gent que, d'alguna forma, es dedica a això i que vol liderar el canvi, que, diem, som... d'alguna forma estem al mateix nivell a nivell democràtic, però té aquest coneixement afegit, hem de d'alguna forma saber llegir quina és la tendència. Si no, qui ho està llegint aquesta tendència és l'extrema dreta,
qui està realment posicionada en aquesta posició i agint què està passant és l'extrema dreta, i en canvi l'esquerra va dient, ostres, no tenim encara la força, ho veiem, primer guanyem unes eleccions, i a Grècia ha passat això. A Grècia han decebut, no només han decebut, els governs que hi ha hagut han robat, han destrossat l'economia, han explotat el poble, etcètera, etcètera, i a mida que es anava donant la situació natural perquè Syriza arribés al poder gairebé a majoria absoluta amb un discurs radical, Syriza anava diluint-lo, mica en mica. Per què? Perquè en les eleccions, doncs, en les que va estar a punt de guanyar, els atacs que va patir els van tirar enrere. Els atacs mediàtics, els atacs internacionals, les amenaces, doncs, de caos, etc., els van fer tirar enrere. Quan, per exemple, al principi deien, quan arribem farem una auditoria del deute i farem una moratòria. Una moratòria vol dir deixarem de pagar mentre fem l'auditoria per saber si hem de pagar, si no hem de pagar, etc, etc. Doncs això es va convertir, per exemple, després en una conferència europea en el que tots els països havien d'estar d'acord, com en el 53. Ja estem en la lògica de democratitzar la Unió Europea. Un brindis al sol, doncs, que és, necessitem que s'aliïn tots els astres, que passin no sé quants anys, que guanyem les eleccions, per exemple, al Parlament Europeu. Em sap greu ser realista, ser economista i comptar, diguem, les faves, no? Dir, ostres, quins són els passos o què ha de passar perquè tots aquests eslògans es converteixin en realitat. No veig el camí. Si jo veiés un camí, diria, doncs, fem un pla estratègic per tirar per aquí. Però si no hi és, si no hi ha més enllà de l'intentar guanyar l'hegemonia cultural, d'acord, guanyem l'hegemonia cultural, guanyem, tenim el discurs, arribem al poder i no li hem dit a la gent que si ens fa una extorsió financera al Banc Central Europeu, segurament ens haurem de defensar i potser suposarà, doncs, un procés duríssim. Aquest guanyar l'hegemonia cultural ha d'anar en paral·lel a aquest explicar la veritat, perquè la veritat, entre altres coses, és revolucionària. O sigui, és una cosa que és necessària en la política que tenim actual, doncs, de, diguem, mercadejar amb els discursos, ara dic això, ara dic etc. Jo crec que això també és un canvi, diguem, endavant, no? Si volem que hi hagi una nova política, també hem d'atrevir-nos a explicar aquestes coses que són una mica, sonen radicals, però són les anàlisis tal i com les veiem. Sí, jo em sembla que una mica el problema que hi ha avui en dia és que en les forces de canvi d'alguna forma hi ha una tendència a intentar quadrar el cercle, que si es poden canviar les coses però serà fàcil, no hi haurà trencadissa, que ningú es posi nerviós, no? És una tendència que és lògica, el que passa que arriba un punt que diríem, quadrar el cercle no és possible, no? Llavors jo crec que aquí el repte que hi ha és com combinar, d'una banda, la política de tenir ofensives electorals molt ràpides en un moment on s'està descomposant el sistema polític i hi ha un espai que et permet construir alternatives electorals ràpides que poden ocupar l'espai. Això s'ha de fer. Sí, s'ha de fer i és fonamental. Si no ho fas, estàs deixant un espai buit que o el segueixen ocupant els de sempre, o t'ocuparà l'extrema dreta, o un Pepe Grillo, o qualsevol cosa. Per tant, la política clara de dir hi ha un espai i t'has d'orientar a la majoria i no a la minoria, que és el que hem fet durant molts anys molta gent, perquè només teníem audiència petita. Jo crec que la idea que cal orientar-se a la majoria, jo ho veig fonamental. Ara, al mateix temps que fas això, i que a més és una política al curt plaç, perquè són les següents eleccions o les altres, al mateix temps que fas això, has d'estar preparant la gent per un procés de canvi que és complicat i que implica dinàmiques de ruptures i d'enfrontaments amb poders exteriors i interiors molt poderosos. Ara parlem de la Troika, però és que un país que no estigui a la Unió Europea, en el que un govern intenta canviar les coses, té sabotatges de la patronal, dels transports, d'energia, vull dir que els problemes passen sempre. Llavors, per tant, és com es prepara tot això, és a dir, com prepares, és a dir, en paral·lel a la política d'ofensives electorals ràpides, vas preparant i vas organitzant la gent per un procés que, diríem, serà complex. Jo crec que aquesta és una mica la contradicció que costa gestionar. I clar, i això va lligat al fet que, clar, si poguéssim tenir un canvi simultani a tots els països d'Europa en la vegada, però no és possible, s'ha de començar per algun lloc, els primers que comencen són els pitjors que ho passen, i la història ha demostrat que, en general, els processos de canvi són a països perifèrics i febles on es descomposen els sistemes de dominació en les crisis. Clar, si el primer que guanyés unes eleccions de canvi fos Alemanya, clar, el marge de maniobra canvia una mica, però és que els guanyarà a Grècia o a Portugal. És que les coses van així, o a Bolívia o on sigui, no? Per tant, hem de també veure aquest element. I llavors, el problema que hi ha és que si una força que promet un canvi acaba fent el contrari, clar, això té un efecte devastador, perquè, és a dir, d'alguna forma, després d'això, després de Syriza, què queda?
o queda el buit, o queda l'extrema dreta, o no queda res, o queda l'apatia, no? Per tant, jo crec que, d'alguna forma, qualsevol projecte de canvi s'ha d'atrevir a assumir el repte de la ruptura. I, en particular, quan estem passant de la qüestió estatal. En altres àmbits, hi ha altres administracions on el tipus de gestió és diferent, però a nivell d'un estat, les coses molts cops són caixa o faixa en un context d'una crisi tan gran. Clar, si un pot aguantar un embat, i ho fa amb èxit, és prou que això obri la porta per a altres canvis a altres països. Dos o tres governs, diríem, de canvi, tenen un marge de maniobra que no té un. I a partir d'aquí s'obre la cosa, perquè al final està clar que fora una troica hi ha una relació de forces molt dolenta. Però jo crec que el principal problema és que si tu no pots aconseguir reformes si no jugues a la ruptura. Si en la via de la ruptura la tens amagada, els altres no et donen res. Si en la via de la ruptura és creïble, el teu interlocutor, i aquest va ser el problema de Grècia, si en la troica sabia que Grècia mai trencaria, a partir d'aquí... No tenien plan B. Si tu tens plan B, tens plan A. Del Banc Central Europeu. I perquè no hi havia pla B. Perquè en cap moment van posar sobre la taula una proposta creïble de nacionalitzar els bancs, d'establir control de capitals, perquè no hi havia pla B, perquè des del minut zero no es va començar a construir un pla B. Però curiosament... Perquè en cap moment hi havia intenció. No estic d'acord amb que no hi hagués possibilitat de fer el pla B. De fet, es va, diem, negar aquesta possibilitat quan, com dic, hi havia els arguments legals per no pagar aquest deute i després es van pagar 7.000 i escaig milions des del 25 de gener que es van guanyar les eleccions fins al 20 de juny a l'FMI, etc., quan el Fons Europeu d'Estabilitat Financera, que li devia l'últim tram de rescat a Grècia, no li va pagar durant aquests mesos. Aquests 7.000 milions que van sortir del tresor grec haguessin servit, per exemple, com a reserves per gestionar aquesta transició si hi hagués hagut finalment aquesta sortida de l'eurozona. El que no pots fer és deixar-te portar fins l'abisme, anar buidant les butxaques i quan estàs al final dir és que no hi ha opció, òbviament. Vull dir, a les 12 de la nit del dia abans no hi ha pla B, però és que el pla B l'has de preparar amb temps. El 20 de febrer, l'acord que signen Varoufakis a l'Eurogrup per extendre 4 mesos el rescat, signa que pagaran tot el deute, que no desobeiran res, etc. Òbviament, si tu has signat això, el que estàs dient és vas a l'escorxador. Estàs signant que tot el que et posin sobre la taula ho signaràs. Llavors, com deia el Josep Maria, davant d'una negociació amb un enemic, un ha de tenir, d'alguna forma, cartes, ha de tenir una possible bifurcació. Si un no té una possible bifurcació, va contra la paret. I òbviament, si el que tens davant és més fort que tu, no hi ha res a fer. Per això jo deia que si un no està plantat... I si estàs sol, però llavors, ni en pla B. Però l'honest, llavors, és no presentar-se a aquest repte. És importantíssim que hi hagi... Però per això jo deia que és necessari, vull dir, saber que quan s'està plantejant, estem plantejant això. Si no, caiem en el... No hi ha alternativa. I per això dic, per gestionar el neoliberalisme amb un punt progre, ja n'hi ha, com dic, ja n'hi ha uns altres. El que estem dient és plantejar una sortida d'això. Si no estem plantejant una sortida d'això i no enfrontem què significa amb totes aquestes dificultats i assumint amb molta consciència que això és molt difícil, estem d'alguna forma jugant amb aquesta ambigüetat diguem, de la que acuso en Varoufakis, per exemple. O sigui, és com un vull però no vull. O sigui, un sí però un no alhora. No podria ser una estratègia per anar fent camí? Com sabem si... Fent camí cap a on? Cap a el que vosaltres dèieu. Tu creus que en una guerra de trinxeres d'aquest tipus som capaços de guanyar en una guerra de posicions? O sigui, s'ha demostrat, per exemple, amb el govern de Lula a Brasil... Creus que en una guerra de trinxeres guanyaràs res si ataques el que està al teu costat a la trinxera? Està clar que hi ha diferències. No, però l'única forma que actualment... O sigui, la realitat és la que tenim. Que actualment podem... combatre aquestes polítiques d'austeritat que ens estan enfonsant en la misèria tots plegats, a nosaltres, als grecs, als italians, als portuguesos, també a molts alemanys i a gent del nord d'Europa. L'única forma és que ho fem plegats amb molta més gent, que ho fem des de
reflexions tipus Pla B o altres tipus que puguem internacionalitzar l'alternativa i la proposta alternativa, que puguem estar-ho fent des de l'autocrítica de les coses que no han funcionat, evidentment, del que no ha funcionat també a Grècia, del que no ha funcionat des d'aquí, però també des de la solidaritat amb els esforços que sí que han fet i que han topat contra una paret perquè anaven sols. De poder estàs demanant una mica de confiança en Varoufakis. L'internacionalisme és compatible amb, per exemple, tenir una moneda nacional. És que jo crec que és una confusió, per exemple, el fer un projecte que és viable, que tingui uns passos clars, és compatible amb ser internacionalista. O sigui, jo no estic advocant, per exemple, a tornar a la passeta i a competir comercialment. Com podem fer un projecte guanyador des de l'exclusió? O sigui, només podem fer projectes guanyadors, de la voluntat de trastocar absolutament les polítiques que des de les institucions europees que no compartin com funcionen se'ns estan imposant, i les institucions internacionals, que no només són les europees, se'ns estan imposant. L'única forma és fer-ho unint moltes forces. Jo el que vull dir... Amb un objectiu molt clar, explicant molt clar quin és l'objectiu, explicant molt clar quins són els riscos d'aquest objectiu i explicant molt clar a la gent que només a partir de no només guanyar eleccions, sinó guanyar majories socials que donin suport a aquests projectes, s'aconseguirà combatre les causes reals del que estem patint. Però això ho hem de fer sumant sí, generosament. Sumant, però vol dir esperant a que tothom estigui, com deia el Josep Maria, en el mateix punt, al mateix moment, o buscant aquestes aliances explícitament en el moment en què estàs en posició de fer aquest trencament. És a dir, si Syriza en el moment zero diu, bueno, ja hem arribat fins aquí, la nostra opció és de trencament, és a dir, el nostre òrdago va de veritat i no pagarem i no acceptarem l'austeritat i necessitem una aliança internacional, ja no només europea, sinó internacional, per abordar això, i construeix aquesta aliança internacional, crec que hagués tingut moltes més possibilitats que no pas el que va fer, que a més fins i tot va defugir d'aquests suports internacionals, com separant-se d'opcions com la de Podemos, per exemple, no? Dient, no, nosaltres no som aquests radicals, nosaltres som més serios, nosaltres pagarem els nostres deutes. És a dir, ells no van optar per fer aquesta aliança que tu dius, i crec que és somiar amb una realitat política que ara mateix no és real, que estiguem tots, tota la perifèria europea, per exemple, en el mateix punt polític de governs d'esquerra per poder fer un trencament totes juntes, potser algú s'ha d'arriscar i ser el primer buscant aquestes aliances. No hi havia hagut tot l'últim cicle electoral que hem tingut aquí a Catalunya i a Espanya quan li va passar això a Syriza. Han canviat coses aquí, no suficientment. Bueno, però en aquell moment ells ja es van voler... Han passat coses a Portugal. Però aquí preveiem que serà, per exemple, tota la força política... No, tot és negatiu. No és tot negatiu, però, per exemple, estem veient com la dreta xenòfoba sí que planteja aquest trencament. Estem veient com per part dels Tories a Anglaterra, per exemple, l'alcalde de Londres, dos o tres ministres importants del govern del David Cameron plantegen el trencament amb la Unió Europea al juny. Però estem parlant d'un partit de l'establishment. Estem parlant de que la Unió Europea està a un pas de la desintegració. La crisi dels refugiats pot ser que li acabi donant el cop... El cop mortal. Per tant, el que jo, diem, un dels últims punts és, fins i tot sense trencar nosaltres la Unió Europea, hem d'estar preparats per aquesta desintegració. El que no pot ser és que estiguem lluitant per un projecte que potser funciona en 15 anys. Sobretot que han d'estar preparat perquè si hi ha una desintegració no sigui capitalitzat per l'extrema dreta, no? Perquè ara mateix amb el panorama europeu, és a dir, un esclat de l'actual marc institucional podria estar més capitalitzat pels sectors xenòfobs que no pas per l'esquerra que està una mica a la contra. Val, us he detallat. Queda clar que estem davant d'un pedaço de debate i que... Una segona part. I una tercera, quarta... Com que no la podem fer ara, la segona part, us demano en 30 segons que feu una recomanació als nostres telespectadors o internet espectadors, com es digui, d'algú que, si els ha interessat aquest debat, recomaneu una cosa que ara puguin anar a internet i buscar-la i llegir-la per aprofundir.
Jo crec que les pròpies conclusions de les jornades del Pla B per Europa, no el manifest final del Varoufakis, sinó les conclusions dels diferents eixos, que jo crec que estaran a la pàgina web del Pla B per Europa, que és un document de 12 pàgines, on es mostra el treball fet pels diferents eixos i on realment es posen sobre la taula opcions trencadores amb aquest establishment. La Yolanda, perdona, m'ha robat una idea, llavors vaig a una cosa més concreta. Les conclusions de la part del feminisme, dels debats del feminisme... Jo no he volgut recomanar tant el Delta perquè em semblava tirar... En el Pla B, així, ens estem fent el guinyo, segur que ella també hauria volgut afegir-ho. Són realment interessants aquesta visió, també aquesta lectura. Seré poc original, perquè justament qualsevol que interessi el tema, ara és el moment d'agafar-se els vídeos a tot el debat del Pla B, perquè justament el tema ara mateix és com popularitzant la idea que es pot fer alguna cosa i com es pot rellençar una dinàmica internacional. Jo crec que del Pla B el més interessant és la idea que cal tornar a rellençar una dinàmica de coordinació europea dels moviments socials i de les esquerres, que és el que teníem a l'època antiglobalització, però que ara s'ha perdut. Doncs jo recomanaria fer una mica d'arqueologia, per exemple, de la història o de buscar una mica els orígens de la Unió Europea, no? Hi ha, per exemple, un text ara de Cédric Durand, que va ser un dels convidats al Pla B, en què parla d'aquests orígens, de qui van ser les persones que van participar en aquesta creació de la Unió Europea, per veure les seves relacions. Com es diu aquest? El text no me'n recordo com es diu. El tuitegem. Twitter és Sergi-Cutillas, sí. Després ho tuiteges. Perfecte. Hem de parar aquí. Moltes gràcies, espero que hagueu gaudit. Una cosa que podem fer és agafar el link d'aquest programa i esparcir-lo per totes les nostres xarxes i continuem el debat. Fins la setmana que ve.